La Unió Llauradora ha celebrat este matí dos actes, un al Gemesí i un altre a Requena, localitats afectades per la dana, per agrair el suport econòmic que han rebut de diferents entitats i organitzacions privades. Gràcies a aquesta solidaritat han pogut repartir 120.000 euros entre els seus associats més vulnerables per evitar l'abandonament dels camps. La Unión Llauradora ha querido simbolizar con este acto la recogida de 120.000 euros realizados a partir de 528 donaciones llegadas de diferentes partes de la geografía española e incluso del extranjero. La captación va a continuar hasta pasadas las fiestas navideñas. Las cantidades repartidas van entre los 2.000 a los 5.000 euros y se han priorizado estas ayudas directas entre los agricultores jóvenes, atendiendo al nivel de afectación de esas pequeñas explotaciones agrarias. Es poco, pero a la mayoría de ellos les ha permitido ponerse en marcha mientras llegan las ayudas oficiales. Tota pedra fa paret per poder plantar els arbres que s'han mort, treballar el terreno, inclús instal·lar les instal·lacions del goteo, que també s'ha trencat. Estem parlant que en infraestructura agrària tenim danys al voltant de 500 milions d'euros i entre les dues administracions, el govern d'Espanya i la Generalitat Valenciana, han posat al voltant de 240 milions d'euros. Per tant, és insuficient. I en les ajudes directes a cultius estem parlant d'uns 300 milions d'euros en danys. Les primeres estimacions, que van a ser més, perquè com no han pogut entrar a camps per culpa de no estar reparada la infraestructura agrària, ja n'hi ha camps que no se van a poder recol·lectar i per tant aquestes xifres van a ser majors.